Moltes gràcies. També anava a Prima de Blanca o això. Pràcticament la nostra planificació és que a partir d'entre el setembre treure al concurs ja la construcció de l'escola. Per què? Perquè volem que l'any 2021, el nou curs, comenci ja amb aquesta nova escola. Que sense l'Ajuntament no hagués anat tot tan ràpid com ha anat. Un sistema ràpid, és un sistema bo, és un sistema eficient, no és un sistema que el fem per estalviar diners, perquè el pressupost que tenim és el pressupost que hi ha. Fos la peça que articulés tota aquesta sèrie de serveis que amb els anys es havien fet.